El 21 d'octubre va ser un llamp l'obstacle que va aturar els estudis de l'Espluga FM Ràdio. Des de llavors, l'emissora emet amb els mínims equipaments i possibilitats, encara que per mantenir la voluntat de servei públic ha concentrat tots els seus esforços per seguir emetent els principals programes informatius. Ara, un cop feta la valoració de l'avaria, és el moment de tornar a recuperar allò perdut, la totalitat de l'estudi 1, els equipaments informàtics i tecnològics, els desperfectes parcials de l'estudi 2, el radioenllaç i el centre emissor, afectats totalment, les connexions amb la sala de plens i l'església vella, la xarxa telefònica i telemàtica de l'antic hospital i el sistema d'automatització i emissió en directe de la veu pública. En total, més de 25.000 euros de dany econòmic invertit en els últims anys per l'Espluga FM Ràdio, una inversió que ara, a banda d'urgent, és necessària per poder mantenir viva una emissora de ràdio que ja forma part del dia a dia de la Conca, que mira cap al futur, que s'adapta als nous temps i que vol seguir creixent. Per això, l'equip de l'Espluga FM Ràdio s'ha posat a treballar intensament per mobilitzar els seus oients, els veïns i el teixit social, cultural, esportiu, econòmic i polític de la Conca. El 6 de desembre celebrarà una marató radiofònica amb el lema Tots som FMR, un espectacle de ràdio de 12 hores de durada al Teatre del Casal, on a banda de repassar els principals programes i la trajectòria de la ràdio, es farà una mostra activa de la societat espluguina i conquenca, amb la participació de personalitats, entitats i associacions, grups musicals, cultura popular, empresaris o artistes. Què m'has dit? A secció excursionista i? Ja tindrem temps per fer tantes entrevistes. Secció excursionista Club BTT. Serà un espectacle, això està clar. Nosaltres tenim molt clar que hem de cridar gent de tots els públics i que per aquest mateix motiu tot l'equip de l'Espluga FM Ràdio són persones molt diverses, no hi ha cap que tingui el mateix gust, no hi ha cap persona igual, lògicament, i gràcies a això intentarem muntar una marató on tothom hi sigui benvingut i tothom tingui el seu punt on s'hi pugui veure identificat. Tenint en compte, després de tot el que ha passat a l'Espluga FM Ràdio, que evidentment ens va afectar a tots els col·laboradors d'aquí a l'Espluga FM Ràdio, és una cosa molt important, és un repte que tinc moltes ganes de fer, aquesta marató de l'Espluga FM Ràdio, bàsicament perquè crec que molts espluguins i espluguines s'hi volcaran i n'estic segura que veure com tota aquesta mà de gent es volca amb l'Espluga FM Ràdio m'emocionarà i tinc ganes de veure com l'Espluga ens fa costat. Serà un tipus de festa de l'Espluga FM Ràdio, en gran part per mostrar la importància que té un mitjà local com aquest per la nostra societat i per tant alhora el que volem és que es vegi què representa l'Espluga FM Ràdio per l'Espluga de Francolí i la Conca de Barberà, però també la importància que té tot aquest entramat social, cultural, esportiu, polític i econòmic per donar vida a l'Espluga FM Ràdio. Per tant, aquest programa, aquesta marató radiofònica, voldrà comptar amb la participació de totes aquestes persones. L'objectiu és fer una mena de retrat de la societat de l'Espluga i la Conca vinculada alhora amb els mitjans locals i per tant amb l'Espluga FM Ràdio.